Apis mellifera. Camina i se m'emporta amb ell. Empeny una porta. Entra a l'interior d'un espai ple d'altres humans. Veig cares que es giren. Més munyo, sota el coll doblegat. Ell avança entre les taules. Hi ha una dona, de cabells blancs. No hi ha dubte que és la reina d'aquesta colònia humana. Tot més indiferent. Han exterminat el meu rusc, les meves germanes i la meva mare. Què n'he de fer dels humans i dels seus patiments? No tornaré a alçar el vol. Rasco la roba que cobreix les espatlles del meu portador. Desfaig la trama del teixit. N'extrec un trosset minúscul de polen. I l'estrenyo ben fort.